Bueno, hola, soc l'Eugeni Rodríguez del l'Observatori contra l'Homofòbia i capgirem Barcelona a la CUP. Bueno, us volia fer, al nostre entendre, quina és la situació actualment en el municipi de Barcelona. Hi ha 47 casos que estem portant des de l'Observatori contra l'Homofòbia a Barcelona, és a dir que estem parlant de 47 casos de vulneració de drets a persones LGTBI i en concret estaríem parlant de que a una afectació, un 53% dels casos els pateixen els homes gais, un 21% les dones lesbianes i bisexuals, un 15% tots, o sigui, són accions o comportaments o campanyes que afecten a tot el col·lectiu, com per exemple el llibre del Corte Inglés, que després en parlarem, i un 11% a persones transsexuals. Dir-vos que a Barcelona ciutat, i això és una radiografia que donem avui per primer cop, el tant per cent on hi ha més afectació són les agressions. O sigui, el 23% d'aquests casos són agressions, sobretot físiques, insults i assetjaments i vexacions. I el segon ítem seria per part de l'administració pública, és a dir, no només de l'Ajuntament de Barcelona, sinó de la Generalitat, és a dir, persones, que us explicaré també dos casos, no? Volem posar en valor que fins al dia d'avui doncs no hem pogut parlar llarg i tendido amb la regidoria que porta el tema, que és la regidoria de cicles de vida, feminismes i LGTBI, que estem pendents d'aquesta reunió perquè pensem que ha de ser una prioritat total i absoluta doncs, que no n'hi hagi LGTBI-fòbia a Barcelona i veure de quina forma i quines polítiques que creient quines són però no les coneixem, doncs volem saber quines són les línies, quins plans n'hi ha per fer front doncs, a la LGTBI-fòbia a Barcelona. En concret, nosaltres, quan dic nosaltres, dic l'Observatori, tenim l'oficina d'atenció a la víctima de l'homofòbia, que la fem amb uns recursos supermínims i creiem que una de les qüestions que s'hauria de fer en aquesta ciutat és comptar amb la feina que estem fent les entitats per poder fer front doncs, a tot el que és la violència que patin i que pateixen moltes persones per la seva orientació sexual o identitat de gènere. No? En aquest sentit, parlaríem de la llei contra l'homofòbia, la llei contra la LGTBI-fòbia, la llei 11-2014, que tothom coneixem, és una llei que obliga també als ens locals, i en aquest aspecte obliga l'Ajuntament de Barcelona a implementar aquesta llei. Nosaltres, tant en el Consell Municipal com en diferents resolucions que ha hagut a aquesta casa, s'ha dit que això s'ha d'implementar, però estem amb el mateix. Sabem que hi ha, en teoria, la voluntat, però no coneixem encara un pla, volem saber quin pla n'hi ha, en quines dades, en quin pressupost, doncs, per implementar aquesta llei, que l'Ajuntament de Barcelona inclús podria fer-lo a nivell del règim d'infraccions i sancions, que pensem que això seria molt important, degut a que la Generalitat doncs, ja ha demostrat, l'hem dit en repetides ocasions, no, Convergència i Unió no volia aquesta llei, no l'està implementant, però sí que creiem que és importantíssim que davant de fets doncs, com el llibre del Corte Inglés, doncs, en dies d'ara no sabem concretament quines accions està fent la regidoria. Sabem que la Generalitat ha obert un expedient, tot i que ja havien denunciat el Corte Inglés per vendre aquest llibre i no s'havia fet res, però creiem que són casos que hauria de desplegar-se la llei contra l'homofòbia, que té molt especificat quines són les coses que s'han de fer, i en aquest aspecte creiem que l'Ajuntament de Barcelona hauria d'estar liderant aquests temes. Després tenim dos casos, avui surt un en el país que és molt greu, que són les persones, les dones i homes transsexuals que volen una reassignació de sexe. En la llei queda claríssim que ha de ser de forma universal i gratuïta i també sense cap tractament i sense cap diagnòstic de disfòria de gènere. Això en l'Hospital Clínic no s'està garantitzant que sigui així, és a dir, el síndic de Greuges de Catalunya ha fet una resolució que creiem importantíssima en la que diu que les llistes d'espera no tenen cap criteri que sigui homologable, o sigui, aquesta dona, la Verònica, doncs demana una reassignació de sexe fa 6 anys i a dies d'ara se li nega per raons d'edat, per raons de circumstàncies econòmiques, etc. No creiem que en aquest aspecte emplacem a l'Ajuntament de Barcelona a que garantitzi el dret de les dones i homes transsexuals doncs, al tema de la reassignació de sexe. I també un tema
que creiem molt, molt important són els drets sexuals i reproductius, en concret de les dones lesbianes, bisexuals i soles. En concret es podria parlar d'un cas de dos dones lesbianes que van a fer-se volen un tractament de reproducció assistida i les diuen que no poden perquè les dues són fèrtils. Això és absolutament infame, no? La llei assegura que les dues dones, com si és un home i una dona, i l'home és infèrtil, no se li diu a la dona doncs, que es busqui un home per fer-lo. No? Creiem que s'ha d'aplicar la llei i que les dones lesbianes, bisexuals i soles han de tenir dret i s'ha de garantir el dret als seus drets sexuals i reproductius, i també emplacem a l'Ajuntament a que ens digui doncs, què s'està fent amb aquest tema. No? I per últim, doncs, volem posar també en valor que continuem doncs, apostant per un centre LGTBI a la ciutat de Barcelona. Estem convençuts doncs, que aquest equip de govern continuarà amb la feina que ja s'ha fet, que és una feina molt important, de totes les entitats de la plataforma LGTBI de Catalunya, que tenim doncs, el somni després de 40 anys, ja sabeu que aquest any el FAC ha fet 40 anys, portem 40 anys demanant aquest centre LGTBI per la ciutat, com hi ha a les grans ciutats d'Europa i del món, on puguem donar recursos, on puguem estar i on pugui ser un espai on estigui doncs, el moviment de lesbianes, de gais, transsexuals i bisexuals. Som conscients que ha hagut resolucions a favor i en aquest aspecte doncs, encoratjar doncs, amb aquest equip de govern a que faci doncs, el que s'està fent fins ara, que és acompanyar la feina de les entitats perquè en l'any 2016, com està programat, doncs, Barcelona pugui tindre per primer cop a la seva història doncs, un centre LGTBI. Doncs això seria una mica, si voleu preguntar o qualsevol dubte. Està quedant tot clar avui. Mira. Mira, a dia d'avui a Barcelona l'Observatori contra l'Homofòbia ha registrat 47 des del 2 d'octubre. Aquest és un estudi que estem fent des del 2 d'octubre del 2014, que és quan es va aprovar la llei. Del 2 d'octubre al 2 d'octubre d'enguany hi ha 47, que és el que et deia, amb un 23% seria l'ítem més gran d'agressions. I afectant un 53% als gais, 21% a dones lesbianes, 15% a tot el col·lectiu i un 11% als transsexuals.